tens alguna anècdota que explicar del teu món amb la publicitat, d'algun influencer / celebrity, d'algun anunci? La minya mà del Taila... Podríem fer un podcast només d'anècdotes, jo crec, en aquest sentit. Perfecte, és exactament el que necessito. Zendaya. Sí, a veure, òbviament en totes les publicitats firmem un contracte de confidencialitat, de dir no puedes decir nada de lo que está pasando aquí, però bueno... És una conversa entre Però bueno, a Talents de Barcelona es dirà. Però sí, hi ha moltes anècdotes i al final, al món de la publicitat, la gent veu els anuncis de la tele. Jo sempre que dic, no, treballo buah, que guai, quina feina més guai, no? Sí, és una feina molt guai, però hòstia, és una feina molt dura, perquè, bueno, partim de la base que les jornades de publicitat, en plan, els nostres sous, es basen en jornades de 12 hores, no 8, ja són 12 en plan com a base. Llavors ja saps que són moltes hores. Sempre es fan hores extra, o sigui, això és com per regla, els dies de rodatge que sempre fem hores extra. I quan treballes amb celebrities, bueno, pues eso ja se complica molt, perquè ajunten moltes coses, ¿no? Tu quan eres celebrity ja no ets una persona normal. Hay excepciones, obviamente. Hi ha gent que he treballat amb ells i penso, hòstia, ets el millor, en plan, pues, bona persona, com si estic parlant amb tu, pues, parlant amb un celebrity que dius, bueno, pues, segueix sent persona. Per exemple, ens pots dir alguna persona d'aquestes que siguin superproperes i superfàcils de treballar? És una cosa bona, no crec que et fiquin... Sí. Jo tinc molt bon record, per exemple, el Tocarà Me Suena, quan estava amb ma mare, pues el Santiago Segura, que era superguai, que parlava amb tothom com superguai. Dins del Polònia també tots els actors són bastant macos i et parlen molt del tu a tu. I dins de la publi, bueno, se'm fa una mica més complicat trobar gent. Ho deixarem passar, ho deixarem passar. Sí, és que no sé, ara també tinc el record dels últims anuncis que he fet, potser més amb futbolistes i tal, que és bastant conyazo, però... Mira, anem a passar les anècdotes i entendreu per què us dic aquestes coses. Perfecte. Tu quan treballes amb un celebrity té una hora de citació d'arribada, no? Llavors l'equip, òbviament, ha d'estar 4 hores o 5 hores abans per preparar-ho tot. Llavors, pues, si tu estàs 5 hores abans, calcules que 5 hores després ve el celebrity. Mai arriben a l'hora. Perquè, òbviament, el celebrity se hace aún más celebrity si arriban tard. Hi ha excepcions, com sempre, però casi siempre es, bueno, llega una hora tarde, que ya piensas, bueno, una hora tarde, pero luego tienes unas horas máximas que tenerlo en rodaje. Llavors ja se't complica, perquè és corre. Llavors ja no arriben a l'hora, ja són més hores que faràs. Després, tots els celebrities tenen un rider que t'envien abans de venir a la producció con todas sus exigencias para venir a rodar. Todo lo que quiero que haya en mi sala cuando venga a rodar. Una sala a la que ni estarán. Pero bueno, la vela más cara del mercado, el no sé què, esta comida... Bueno, o sigui, pot pujar a molts diners, això. Sí, no, sempre puja molt, moltíssim. Llavors, tenen tot això que no estan en la sala, però quan vas a la sala l'han vaciat. O sigui, porten maletes per emportar-se tot el que et demanen. És bastant heavy, perquè no ho necessites. S'estalvien fer la compra. Això t'anava a dir. També hi ha un tema, i faig un parèntesis, que tot celebrity ve con su séquito, que és com tot l'equip que le acompanya, ¿no? I tota aquesta persona, pues, que si el maquillador, que si el tal, quasi sempre qui s'emporta les coses no és el celebrity. O moltes vegades tot el que demanen, me juego lo que quieras, que la min o no sé què, no té ni idea del que tenen el seu rider, no? Bueno, pues... Ja has dit un nom, eh? Ja has dit un nom. Ha dit un nom, la Min. Ui, se m'ha escapat. Bueno, com molts altres, no? Però tot el que tenen el seu rider segurament ni saben el que hi ha. Llavors, esto es otro plus, no? De tot el que et demanen, tot el que has de preparar perquè vinguin a rodar. Hi ha vegades que dius, en sèrio? Passo a una anècdota. Jo vaig anar a Roma a fer un anunci per Bulgari amb 2 megatops, una d'ella Zendaya, ja he dit el nombre. Que quan el segon dia que va venir a rodatge, su mayor preocupación va ser que en l'hotel, que tenia un llit fet a mida, rodó, no sé què, tal, que és que les sàbanes no eren de bambú. La Zendaya, això? Sí, i clar, és que no podia descansar bé. I va ser com... Vull dir, sumes a tot el que tu tens en la producció, no? Tot el que estàs preparant de cada cop, todo gira en torno a buscar unes sàbanes de bambú.
perquè pugui dormir bé. Que després Te'n dius... vas amb els pandes, saps? Exacte, m'està sabent supergreu. O Però sigui... després, jo mai sé si això ho ha demanat la Zendaya o ho Ja. ha demanat Ja. algú del És que segur que seu no. equip, saps? Llavors, no sé, són coses que dius, hòstia, ja no és la producció en si, sinó hi ha vegades que et fan unes peticions o hi ha una altra part... Ara ja deixaré de dir noms, per si acaso, ¿vale? Però vaig fer una altra producció que va ser pues, ara fa menys d'un any, que estàvem també amb una megatop, una cantant de la hòstia, que pues, en el seu rider hi havia pues, todo de comida healthy, no sé què, llavors teníem un xef allà per ella, un xef que cobrava un pastizal, amb la millor qualitat de tot, i de cop va dir que pare el rodaje que quiero un Burger King. I va ser com... Sé qui és. Sé qui és. No, home, no. I a no, sobre home, no. era com la marca de competència de l'anunci Sí. que estaven fent i era com... Un Macaitana. Ai. Bueno, en fin, va ser com dir, en sèrio? O sigui, tens un xef, tens aquí una qualitat de menjar de l'hòstia, Ah, ja sé qui perquè és. tu ho has demanat i de cop quiero un Burger King. I a sobre estàvem rodant com en un plató a tomar por saco que Sí. el Burger King més proper potser estava a una hora. I és Ja. com... Wow, pero se tiene que parar el rodaje, tienen que comer su Burger King antes de seguir rodando. Clar. Y es como, vale, que se pare el mundo. Que fort. I bueno, anècdotes és que tinc infinites, o sigui, és que... Jo crec que ja he dit suficients. Sí, perquè tampoc vull que ens xapin el programa, però... Abans de tenir un problema... Sí, sí, sí.